Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Clara, tens per aquí un mocador de paper? No, ara mateix no en tinc cap. Vaja, així serà millor que em vagi a comprar. Amb la grip que corre... Vols dir que et trobes bé? De moment sí, però d'aquí una estona ja ho veurem. Home, no sé què dir-te. Potser més que un mocador necessitaries fer-t'ho mirar. Potser sí, i amb el certificat metge que em donin agafo la baixa. Ui, diria que ja t'ha pujat la febre. Què vols dir? Que què vull dir? El metge és el senyor de bata blanca que et mira per veure com estàs. I si és una dona, deu ser una metgessa, no? Exacte. Però no ho pots utilitzar com un adjectiu. Per exemple, no pots parlar d'un certificat metge o d'un problema metge. I aleshores... Doncs del problema que tens o del certificat que has de demanar, n'hem de dir... mèdic. Hauràs de dir que vols un certificat mèdic o que tens un problema mèdic. Ah, molt bé. Marc, on vas? A cal metge. A demanar un certificat mèdic per anar-me'n cap a casa. Molt bé, ara sí. Per cert, li he de demanar una medicina o una medecina? Ui, això és un altre dubte. Ja el farem quan estiguis millor. El metge és el professional que es dedica a la medicina. Mèdic, en canvi, és un adjectiu.